Vale, aquestes preguntes són les que us faig avui. Neu, quants vídeos he fet? Tenen algun significat? Poden fer moltes coses aquests vídeos avui mateix. Sí, pues les preguntes, si les llegiu bé, potser m'he equivocat. Mireu-les, perquè són molt xules. I és l'últim vídeo que he fet aquests anys. Fins l'any que ve en farem més! Perquè això ho dic ara mateix, així ho podeu aprofitar. Gràcies!